Aquest Sant Jordi jo no crec que hi hagi un llibre així clau que sigui el llibre puntual de l'any, sinó que són molts llibres, tant en català com en castellà. Llavors, en català podríem dir que els llibres dels que es vendran seria el Premi Sant Jordi, el de Se sabrà tot del Xavier Bosch, per exemple. Després també es pot vendre La pastoral catalana, que és un bon llibre, del Julià de Jordà. També el del Vicenç Villatoro, que ha tingut el Premi Ramon Llull, el Sense nom. Després també un llibre que jo podria recomanar així en català, que ha sortit fa poc, és Les bruixes d'Arnes, del David Martí, que parla de la zona dels ports de Beseit i així, i a l'època medieval. Després en castellà podríem parlar de la Júlia Navarro, que ha escrit el Digue'm qui soc, que hi és tant en català com en castellà. La Matilde Asensi amb el de Venjança a Sevilla, que també ha sortit en català i en castellà. Després també com llibres que es vendran també poden ser llibres mediàtics com el Cracòvia, el del Gerard Piqué, Viatge d'anada i tornada, després del Guardiola, ara que està en el seu moment fantàstic, i després jo recomanaria llibres del Murakami, per exemple, llibres dels que s'estan venent ara, que trobo que estan força bé, del Mankel, del Henning Mankell. En narrativa hispánica, yo los que pienso que van a funcionar mejor son los de Julia Navarro, Dime quién soy, Matilde Asensi, Venganza en Sevilla y El asedio, de Arturo Pérez Reverte. El orden lo desconozco, pero vamos, son los tres autores más consagrados que hay ahora mismo. Narrativa en catalán, como dos autores conocidos, Ferran Torrent, novela negra, hacía tiempo que no publicaba, y Emili Teixidó. Como en narrativa también en catalán, lo que se suelen vender bastante son los premios de cada año. El premio Ramon Llull, el premio Sant Jordi, el finalista, y el premio Josep Pla. Luego tenemos los que llamamos mediáticos, que aparte del de Buenafuente y el de Jordi Évole, que todavía no he recibido, lo más probable es que se vendan estos del Cracovia, la biografía de Gerard Piqué y este que es de un programa de televisión de TV3. Y por último, en no ficción, yo el que creo que se destacará con bastante diferencia será el último de Eduardo Punset, El viaje al poder de la mente. Recomanem pel Sant Jordi d'aquest any El asedio de Pérez Reverte, sempre es venen, de la Júlia Navarro, Dime quién soy, estan demanant molt Contra el viento, de l'Àngel Escaso, d'Eduard Punset també sempre demanen llibres, el viatge al poder de la ment, que és d'aquest any, i el que s'està venent molt aquí al barri és Hermano Mayor.